ja és aquí el Nadal. I amb el Nadal arriben dies de pessebres i de llums i de molta il·lusió. Però desitjo que aquest any també tinguem dies per compartir i per tastar coses noves o per descobrir llocs nous. Espero que puguem connectar i desconnectar. Arriben els dies dels nous propòsits, però sobretot desitjo que aquest any tinguem dies per trobar-nos. Aquest Nadal, troba't al Vallès Oriental.